volíem presentar avui la setena temporada del cicle de xerrades Els grans interrogants de la ciència, i és el setè any que es fa aquest cicle pensat per divulgar a la ciència. A mi m'agrada sempre recordar que a vegades moltes persones això no ho identifiquen, que la divulgació científica forma part de la cultura, és a dir, el pensament científic, de la mateixa manera que el pensament que habitualment relacionem amb les arts formen part de la cultura, i és en aquest sentit doncs, que organitzem per setena vegada aquest cicle, on hi ha un munt de conferències que començaran aquest mes de setembre i acabaran el juny de l'any que ve. Cada mes, els divendres a les 7 de la tarda al Casal Marià, doncs hi ha l'oportunitat d'aprofundir sobre un tema de divulgació científica, sempre amb aquella consideració que se'ls demanen als conferenciants de fer-ho entenedor al públic en general, és a dir, no són conferències adreçades a un públic especialitzat, sinó que precisament l'objectiu d'aquestes xerrades doncs, és divulgar la ciència, fer-la comprensible a tothom. Novament, el cicle està organitzat conjuntament per l'Institut de Cultura i el Consorci de Medi Ambient i Salut Pública, el SIGMA, i gràcies doncs, a un equip de col·laboradors, assessors, doncs, que ens orienten i acaben decidint doncs, quines seran les temàtiques de les xerrades. Com l'any passat, el cicle s'obrirà amb una primera sessió que donem l'oportunitat als estudiants de segon de batxillerat que han guanyat els Premis de Recerca, els Premis Jordi Pujiula, que organitza el Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca, doncs que puguin presentar breument, és a dir, és un format d'una xerrada que on acaben participant quatre d'aquests estudiants i que puguin explicar el motiu dels seus treballs, que moltes vegades estan relacionats doncs, amb la ciutat d'Olot, amb la comarca de la Garrotxa, i val la pena doncs, donar-los l'oportunitat doncs, de que expliquin quin ha estat el treball de recerca que han fet. A part d'aquesta primera conferència, després ja tindrem persones molt més especialitzades, amb un reconeixement ja nacional o internacional, i amb temàtiques tan diverses com la que Joan Victori i companys ens parlarà del si el tèxtil té futur, o en Joan Bernades sobre els conservants i la mala fama que tenen, mala fama que en Joan Bernades intentarà doncs, rebatre i trencar, o una altra xerrada sobre alimentació, sobre les impressions en tres dimensions, sobre el grafit i el grafè, sobre l'encantat de Vegas, aquesta petita figura que s'ha trobat amb uns treballs arqueològics que té 6.500 anys d'antiguitat, es va trobar l'any passat doncs, en un jaciment aquí a Catalunya, i on tenim la sort doncs, que una arqueòloga catalana doncs, ha participat en aquest descobriment tan important, i vindran amb els membres de l'equip doncs, a explicar-ho. Però també tindrem xerrades dedicades a la curació del càncer o de l'evolució demogràfica. En definitiva, temes molt i molt variats, com us he dit, de divulgació científica, que he de reivindicar una vegada més que la divulgació científica, la ciència, formen part de la cultura, i és en aquest sentit doncs, que atenent aquest principi doncs, des de l'àrea de cultura doncs, també ens animem doncs, a fer aquest cicle que cal reconèixer que té una gran acceptació per part de la ciutat, perquè el Casal Marià acostuma a estar ple de gom a gom.